La verdad. No, tío. Espera. Me voy a poner también. La bullaca, matar de calor y morirse de sed y ahora diuen que tots són culpables mentre es fa negoci de les campament caradures putrefactes i anunciarà una altra canara per ells i quina calilla i quin solimán em passaria 1000 hores mirant-te mentre pugen els oceans redeu quina basca, quina xafogó passaria 1000 hores mirant-te bullirà la mar Va, graba. Comprendre en marxa. Els dies de glòria ja s'han acabat. Mercat lliure, competència. L'American Dream ens està sortint car i ara venen els abuts que faltaven. Que de les desgràcies faran capital i triaràs en democràcia. Canvi climàtic o final nuclear. I quina calitja i quin solimán. Em passaria 1000 hores mirant-te mentre pugen els oceans. Redeu quina basca, quina xafogó. Passaria 1000 hores mirant-te. Bullirà la mar com casa. El temps s'acaba. S'acaba. Bullirà la mar com casa. Falso, pistacchio, no es falso. En estos moments acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat per complet el pont, el riu Girona ha destrossat totalment esta carretera. És el resultat el que fa l'aigua, la brutalitat. Quina calitja i quin solimán.